Hola famílies, bon dia, què tal? Bueno, espero que tot vagi superbé. I avui, el present vídeo, volia parlar sobre animals i el Nadal, és a dir, sobre la compra de gossos, gats o d'altres animals en èpoques de Nadal, que si és un aspecte negatiu en qualsevol data, en aquesta segurament ho sigui encara més. I per què? Doncs probablement doncs per diverses qüestions. Una, perquè són unes dates en què li donem un valor i una simbologia culturalment molt important. Llavors, això coincideix després, de manera temporal, en què l'estiu el tenim d'aquí mig any. Llavors, un gos o un gat, però sobretot gossos, que és poder el que més es veu, els gats també, evidentment, però els gossos, diguem-ne, poder hi ha una part que és com més visible i pot arribar a més gent. Però bueno, els gats, de qualsevol manera, passa exactament el mateix. Hi ha gats abandonats, que és realment lamentable, igual que els gossos. Però bueno, en qualsevol cas, el tema és la reflexió ben donada, perquè diguem-ne que comprar un cadell de gos o de gat en aquestes dates ho dificulta tot moltíssim, perquè el gos i el gat començaran a desenvolupar-se, aniran creixent, arribarà l'estiu, i què passa? Doncs que a l'estiu, ja sabem de sobres, que són unes dates que tothom marxa de vacances, el gos o el gat sembla ser que per molta gent en aquell moment comencen a ser com una nosa i s'han de desfer. I quina és la solució més fàcil? Doncs deixar-los en el carrer o deixar-los a qualsevol puesto, i la idea és avantposar, sens dubte, les vacances a la vida d'un ésser viu. Per tant, el fet de que una família compri un gos o un gat en aquestes dates perquè l'infant ho ha demanat, el fill o filla, és un cras i un greu error, justament per això, perquè diguem-ne que per un cantó estem educant d'una forma molt equivocada, sota el meu punt de vista, aquell infant de que qualsevol ésser viu es pot comprar i es pot adquirir mitjançant una relació comercial, i per tant li estem traient justament aquest valor que tenen els éssers vius per només el fet de ser un ésser viu. I estem, diguem-ne, educant a la persona que d'aquí uns anys serà jove i després adult, i que formarà part més activa encara d'una societat que se suposa que ha de ser cada cop més desenvolupada i més equilibrada, amb uns valors que en comptes d'allunyar aquest fet de menysprear els altres éssers vius, està fent que els vegi com un objecte que es pot comprar i desfer de qualsevol manera. Per tant, aquelles famílies que compren gossos o gats, crec que s'han de plantejar per un cantó aquest dilema, i no només tenint en compte el tema de les vacances, que evidentment, lògicament també, sinó han de tenir en compte moltes coses. Què suposa conviure amb un ésser viu, i què hauran de fer, què no, i de quina manera
canviarà la seva vida, perquè al final la vida canvia. I llavors has d'estar disposat a acceptar aquests canvis i a incloure'ls en la teva vida. I els gossos i els gats tenen moltes coses positives a aportar als infants, però sempre i quan l'arribada del gos a casa, si pot ser que no sigui comprant, que seria lo ideal, però bueno, suposo que per segons qui això és de demanar massa, i més quan tots els inputs de criadors, etc., i de la tele, de pel·lícules, sèries i tal, només fan que arribar missatges, no? de modes, de races concretes, etc., i que dificulten que la gent que potser no té massa criteri en segons què, doncs s'agafi allò perquè li representa no sé què o li projecta no sé què. Val? Llavors, l'arribada d'un gos o gat a casa ha de ser un aspecte molt meditat per la família, molt reflexionat, i si pot ser en dates que siguin diferents al Nadal, doncs estaria bé. Primer perquè hem de pensar en l'arribada del gos i del gat d'una manera que pugui afavorir la seva adaptació a la família i a la casa. Això per un cantó. Val? Si no ho mirem des d'aquest punt de vista, ja estarem començant les primeres, diguem-ne, passes a donar-les malament. Això per una banda. Perquè molt sovint, i el que passa amb aquest tipus de persones que compren animals en aquestes dates per satisfer els desitjos dels fills, és avantposar els seus desitjos i les seves necessitats d'alguna manera més emocionals, etc., i no pensen en absolut en els animals. Per tant, sembla mentida, que s'hagi de parlar d'aquestes coses, però malauradament és tan comú i està tan extès que penso que si hi ha algú que pot reflexionar al llegir un article o veure un vídeo, penso que ja està bé i que és la manera final de poder aportar coses que ajudin a la resta. Llavors, sota el meu punt de vista, hem de valorar si el que estem fent és educatiu pel nostre fill o filla i si el que estem fent és bo pel gos o pel gat, sí o no, i de quina manera, o si ho podríem fer en un altre moment de l'any que pugui anar millor per la seva adaptació. Val? Per exemple, període de vacances. Seria un bon moment perquè un animal s'incorpori a la família i poder ajudar-lo i acompanyar-lo en tot aquest procés d'adaptació a la família, a la llar, etc. Per tant, Nadal i l'arribada de nous membres a la família de gossos i gats no és un bon moment. I menys si són comprats. Per tant, hem de fer també la reflexió de que les protectores i refugis estan a tope d'animals que necessiten una acollida i una nova oportunitat amb una família, i què millor que adoptar un gos o un gat que tingui aquesta necessitat i que després podrà conviure amb tu la resta de la seva vida i l'hauràs tret d'un lloc en el qual no hauria d'haver estat mai. Per tant, i a més estaràs afavorint i introduint
uns bons valors en el teu fill o filla, de manera que estaràs fent un doble favor a la societat i a la teva família. Per tant, crec que s'ha de pensar amb més profunditat i no deixar-se anar per capricis ni per demandes infantils que no tenen sentit i que aquí és part adulta de gestionar-les i de posar-los una mica de fre i de racionalitat. Així que, bueno, això, no adopteu si no és una reflexió ben presa, no compreu, i si voleu adoptar, que sigui en un bon moment i amb una reflexió ben feta, que sigui consensuada per part de tota la família i que sigui en un moment que l'animal pugui arribar a casa i que pugui tenir una bona adaptació a la família, a la casa, a l'entorn, tot això. Així que, bueno, si t'ha semblat útil i t'ha agradat aquest vídeo, doncs t'agrairia que li donessis a m'agrada i que el poguessis compartir amb amics i coneguts i que pugui arribar al màxim de gent, perquè aquesta manera d'entendre la vida compartida amb gossos i amb altres animals, com els gats, pugui arribar a més gent. Així que gràcies i fins la propera.